¿Qué tal? ¿Cómo esteu? Estamos aquí con un nuevo vídeo de YouTube y es que hoy os traigo un mini vlog de un trozo de día conmigo, porque ya es la hora de comer y ya no es un día entero conmigo, pero un trocito de día conmigo. Y además me habéis pedido un vlog en catalán, así que avui farem el vlog en català. Mare meva, després per subtitular-ho tot. Quina feinada que tindré, però bueno, som-hi. Doncs avui no he fet massa cosa, la veritat que m'he estat organitzant... Ostres, em fa superestrany parlar en català aquí amb vosaltres, que sempre hablo en castellano. M'he estat organitzant una mica doncs, el que faria avui, els vídeos que vull gravar per YouTube, que no tinc masses idees, no se m'acut. Així que si us acut algun tipus de vídeo que vulgueu veure al meu canal, doncs ho podeu deixar aquí als comentaris. I res, doncs, com és hora de dinar, ens anem a fer uns espaguetis, que us sembla? Dinem i després us explicaré el que vull fer. Ja estic aquí a la cuina amb l'extractor, que la veu està sentint, que no pot faltar el fuet. Sou del team fuet, vosaltres? Jo crec que quasi està això, M'he anat a la cuina perquè fa com molt de soroll, la campana, l'extractor, no sé com li dieu. I és que encara els queda una miqueta els espaguetis. Aviam, he pensat, bueno, ja sabeu que jo faig cantar comentaris a TikTok i tal, i he fet alguna a Instagram, llavors he pensat que ara podia gravar un vídeo dient-vos que em deixeu comentaris aquí a YouTube, que pot estar molt guai, que pot estar molt guai fer un cantar comentaris aquí a YouTube, que no l'he fet mai cap i com que vull reviure'l una mica, pot ser molt guai. Així que ara, després de dinar, gravaré el vídeo on us demano comentaris per poder fer un cantar comentaris. Madre mia, no sé, igual ningú em deixa ningú comentari, perquè clar, està una mica mort el meu canal, però bueno, per provar que no quedi i no sé, pues, si us agrada doncs en podem fer més. Avui és diumenge, la veritat és que no he fet molta cosa, així que un dia convigo, però quasi com que no he fet quasi res. No sé ben bé què ensenyar-vos. Aquesta tarda us penjaré a TikTok un cantar comentaris i a veure què. A veure què. Jo sé que hi ha alguns que us agraden més que uns altres i és difícil, no?, sempre encertar, però després el penjarem i a veure què tal. I ara anem a dinar. Per cert, tinc nou calendari! Ja estem al febrer, però bueno, tenim a la Mifa, que m'encanta. És dels meus personatges preferits. Doncs vaig a dinar i ara ens veiem. Soy un desastre, estoy comiendo y me he manchado de tomate, tío. Soy un desastre. Vale, he terminado de comer. Vamos a ver. Ay, ostras, que me he ido. Ya he acabat de dinar. Ara sí, és que no estic acostumada, ja us dic, Mi niña, vols que et tapi a dormir? Mi niña de Hufflepuff, també. A dormir a migdiada, sí. Bueno, jo aprofitaré aquest vlog per explicar-vos la meva vida. És que l'altre dia vaig anar al teatre i vaig anar a veure aquesta obra, Pecats imperdonables, i em va semblar super guai. La comèdia on els espectadors decideixen al final, però no només al final, sinó que decideixes què passarà durant l'obra. Bueno, em va encantar el Teatre Aquitània de Barcelona. Si sou de Barcelona, heu d'anar, perquè tu amb el mòbil vas decidint què vols que passi. Bueno, super guai. No sé si ho sabeu, però tinc aquí un puzzle, aquí a la taula, que jo dic, a veure si l'acabo ja, que el vull penjar, però se'm fa bola, perquè són com molt igual, les fitxes, i no acabo de... no sé, se'm fa una mica de bola. I a més tinc aquí també, que ara ho he vist, ostres, és que només he obert una casella, el Ron. Sí, el tinc cap per avall perquè és que no se m'aguanta, però és que l'he d'acabar d'obrir, però és que no veig el moment. Mira, el puzzle és així. No sé, jo és que és tan fosc tot i els colors tan semblants, en fi. Ara intentaré fer... A veure, estic aquí a l'ordinador, el micro per aquí, tot... No feu cas, ho tinc una mica desordenat, jo és que ho sé, és que ho tinc desordenat, i a més fa poc que el vaig arreglar, aquest micro, i vaig canviar el cable, i ara ja funciona, però tinc tot per aquí al mig, no em feu ni cas, de veritat, no em feu ni cas. Vaig intentar, aviam si faig algun cantar comentaris per TikTok, que, bueno, si voleu veure com els faig, us els deixo per aquí dalt, amb una targeta que vaig fer un making of, bueno, n'he fet ja alguns, i això, que podeu donar-li amor. I això, no sé, ara habitualment, jo què sé, igual em passa una mica per Twitch, per exemple, miro aviam qui hi ha, igual faig directe jo, sí que és veritat que els tinc abandonats, els directes de Twitch, les coses com siguin, el tinc una mica abandonat. Ahir vaig fer stream, va anar prou bé, però sí que és veritat que hauria de fer més directes, molt malament, Mireia, molt malament, no hauria de fer més, jo soc conscient. Per cert, se vienen collabs
venen col·labs amb gent de TikTok que estem preparant. O sigui, jo estic encantada de la gent que he conegut a TikTok, dels artistes, pedazo de persones. Encantada que TikTok m'hagi presentat aquesta gent perquè estem preparant coses, estic preparant coses. Tinc aquesta agenda però la veritat no la utilitzo massa, és més per bloc de notes que una altra cosa, però la veritat és que és super guai, o sigui, m'encanten les llibretes i tal, però després em passa això, que les deixo sense utilitzar. És que, és preciosa, en veritat és preciosa. I l'altra cosa, em queda super poc. Clar, jo no sé quan veureu aquest vídeo, segurament ja haurà passat. Segurament ja hauré penjat el vídeo de Canta Comentaris demanant-vos frases, haurà passat l'Estàrraco, però ara quan estic gravant això, 6 de febrer, avui és 6 de febrer, igual ho veieu al març aquest vídeo, no ho sé encara, però estic nerviosa perquè 19 i 20 de febrer estaré cantant a l'Estàrraco i... sí, és una de les coses que he fet aquest dematí, practicar, o sigui, jo m'agafo el micro aquest, perquè és que no tinc més, bueno, tinc aquest aquí darrere, però clar, llavors m'agafo aquest micro i practico una miqueta com anirà el concert, perquè clar, ostres, no sé si he de parlar, si he de dir coses o no sé, i més o menys per calcular quan durarà i és una de les coses que he fet aquest dematí, veus? Que no us he explicat, que no us havia explicat. Pues sí, he posat el concertillo, he repassat les cançons, tengo lagunas de letras, però bueno, sí, de vegades se me'n va la pinça una mica i sí, he estat assajant. He estat assajant una mica. Estos son mis días, un poco redes sociales y tal, grabar, cantar comentarios, responder mensajes, pensar idees una miqueta i això. Mare meva. Se'm fa raro, estar-vos gravant aquí mi vida un domingo conmigo. Aviam, estic aquí al YouTube, que penso que faré un cantar comentaris amb aquesta cançó, Story of My Life, i aviam què surt. Una de les altres coses que vull fer avui és gravar, almenys l'ukulele, no sé si la veu i tot, però de la cançó que vaig fer amb frases de tiktokers, que si no ho heu vist, la teniu al meu canal de TikTok, i gravar-la guai per Spotify, i això, així que ara gravaré el cantar comentaris i si em dóna temps doncs començaré a... Bueno, sí, tindré temps, penso que sí, espero no estar molt el cantar comentaris. Començaré a gravar l'ukulele de la cançó. Bueno, vaig a gravar el cantar comentaris i després aviam si gravo la cançó als TikTokers, que per cert no sé quin títol posar-li tampoc. Vale, això us ho passaré així ràpid perquè ja ho he vist com es fa un cantar comentaris, teniu el vídeo que us he deixat aquí les targetes que podeu anar a veure'l i no us entretindré més amb això, però el que faré ara és això, és gravar un cantar comentaris, així que ho veureu així com a càmera ràpida o amb trossos perquè no us vull avorrir tampoc massa. Hay un montón de comentarios, así que vamos a ver si tengo historias. Vamos a ver si tengo historias por aquí. Me queda súper corta, me queda muy corta. No sé qué hacer porque es un... No se ve bien. Es un comentario... Ostras, se ve fatal. Pero tiene como muchos comentarios y... Ai, perdón, m'ha anat al castellà. És que, o sigui, estic molt acostumada a parlar castellà. Jo, és que a casa meva parlo bilingüe, o sigui, tant parlo català com parlo castellà. Amb el meu marit anem fent, no? Llavors és com... M'he passat al castellà així sense pensar-ho. Clar, 1, 2, 3, 4, 5... Bueno, no ho sé, igual pot quedar bé, la veritat. És que sempre tinc dubte de què faig? Perquè em sap greu agafar només 5 comentaris, perquè clar, és que els han fet tan llargs que no es veu res. Però de vegades la gent escriu tant que... Ostres, pels altres doncs quasi no hi ha espai. Bueno. I luego se me cayó. Jo crec que sí. M'ha fet molta gràcia aquesta. Me caí y me quise agarrar del chorro de la ducha. Sí soy, total. Doncs ara gravaré els comentaris per tenir-los. Genial, me encanta esta canción, és muy bonita. Molt bé! Doncs anem a gravar. Ha estat ràpid, en veritat. Ha estat superràpid. M'he equivocat aquí un tros, però bueno, ja ho he afegit i ja està.
Anem a gravar aquí, just aquí, just aquí. M'acabo de fer els llavis, m'he fet així un toque de pintalàbies i ja està. Jo no soc molt de maquillatge, la veritat, però el que sí que m'agrada és els labiales. Em fa molta gràcia, em semblen superguais. Tampoc és que sàpiga maquillar-me, no tinc ni idea. O sea, mira, un dia puc fer siguiendo un tutorial de maquillaje, maquillándome, perquè no tinc ni idea. O sea, no tinc ni la més remota idea de maquillar-me i no maquillo pràcticament mai. Alguna vegada sí que m'he fet la ratlla i tal, així, però bueno, mal feta segur. Però bueno, els llavis que sempre em fa com gràcia. Sempre tinc algun pintallavis fora i no sé, m'agraden. Així que, vámonos, anem a gravar aquests comentaris aquí. Quise agarrar del chorro d'agua de la dutxa. Ostres, sempre veig que el volum està com superfort del micro aquest que porto aquí, però no sé com... I mira que el tinc lluny, el tinc aquí baix, però no sé com posar-ho, mai. Sempre passa el mateix, que dic, no sé, és que xilles mucho, però bueno, tampoc estic cridant tant, jo crec, no sé... El tinc aquí baix, i el tinc com si el tingués aquí, i jo quan ho escolto dic, què? Fui a banyar i me caí. Ai, això dels volums és que és un món, És tot un món, perquè no saps com fer-ho, no sé com fer-ho mai. Mis dilemes del dia a dia, i los veis. Intentaré no cridar massa, jo què sé, igual, si canto una mica més baixet, igual va millor, no sé. M'ho he inventat una mica, Em sembla que m'he inventat una mica el text. Però no passa nada. Ja passa, perquè jo, no sé, igual m'ho escriuen d'una forma, en plan, mal escrita o alguna cosa, jo sense voler, jo què sé, ho poso com hauria de ser, i no, muy mal. Sento que veieu aquí això, tinc tot el tinglao. Ho tenim. Buah! Us ensenyo una mica, Però només us ho puc ensenyar poc, tinc el micro aquí. Perquè, clar, per escoltar l'he de desconnectar. Us ensenyo un trosset, perquè si no em salta el copyright aquí a YouTube, però us ensenyo un trosset, ja veureu que guai ha quedat. En el champú y me entró en el ojo. Veus, aquí he hecho el xampú i era la xampú, però bueno, no passa res. Vale, doncs ara vaig a... Ja està, ja em puc treure el micro. Pim-pam, Jo crec que és dels comentaris més ràpid que he fet. És que això que fa 5 metres, és que m'he de comprar un altre. Això fa 5 metres i mira com ho tinc fatal. Molt malament. Ara vaig a editar això, posaré els comentaris aquí i tal, i ja ho deixo en borradores i ho tinc guardat ja per quan toqui treure el vídeo. Y vamos a otra cosa, mariposa. En el champú y me entró en el ojo. Doncs ja estaria, ja tenim el cantacomentaris ja preparat, ja l'he guardat a borradores pel dia doncs, que l'hagi de treure, que l'hagi de penjar i tal. Seguimos. Ara intentaré gravar allò que us he comentat abans, la cançó aquella, no ho sé, com anirà, no ho sé. Primer vaig a practicar-la perquè intentaré fer-la com més llarga, no més llarga sinó un tempo més moderat, així que vaig a veure si la recordo. Ostres, és que hi tenia la partitura, a veure si la trobo, espera. Espera't, aquí. Ah, que sé que està! La vaig deixar aquí sobre de la impressora. Es viernes me he despertado. Bueno, la partitura, els acords, no vaig fer la partitura. Però em falta una part, espera, aviam, perquè igual l'he deixat aquí també, no? Ah, aquí està. És que jo la vaig fer d'una manera, però després la vaig haver de retocar, la vaig haver de fer com més curta, perquè si no entrava, no sé si l'heu vist, està a TikTok, i la vaig haver de retallar perquè no m'entrava en 59 segons. A mi m'agrada fer els vídeos curtets a TikTok, me muero. Perdón la intrusión. Vaig a practicarla, aviam. Vale, cambio de planes. Iba a grabar esto del ukelele y tal que os he comentado, pero lo que voy a hacer es grabar el vídeo ya de los cantacomentarios de YouTube y así ya lo tenéis, ya lo dejo grabado. Bueno, no lo subiré aún, pero así ya lo tengo grabado y cuando pueda lo edito y así ya lo tendré listo. Así que voy a grabar ahora el vídeo donde os voy a pedir los comentarios en YouTube, que es la primera vez que haré esto, pero bueno, a ver qué. El micro... Sempre hago una prueba de sonido perquè... Ai, us estic parlant en castellà una altra vegada, m'ha passat, bueno, serà un mix, Aquest blog és un mix català-castellà perquè és que mi cerebro no arriba tant. No, però és més difícil del que penseu, perquè quan un està acostumat com a fer una mateixa cosa, a fer una cosa en un idioma és com que després com que costa, no? O sigui, jo us dic, jo parlo català, o sigui, no tinc problema, jo parlo en català amb la meva família i tot, però no sé, és com que amb els vídeos que sempre os cuento todo como en castellano y tal, no sé, se'm fa raro, el cambio de chip. Hey, què tal, com esteu? Estamos
aquí con un nuevo vídeo de YouTube y es que hoy vengo a contaros una cosita. Vale, pues ya he grabado el vídeo y voy allá con lo del ukelele a ver qué. Primero voy a repasar, a ver cómo era y por cierto está desafinado, ¿no? ¿Y tan desafinado? Por favor. Bueno, más o menos ya lo he afinado, ya luego lo repasaré para cuando tenga que grabar. Es viernes, me he despertado con ganas de hacer algo nuevo, algo que me haga reír, llorar, gritar, vibrar y empezar de cero. ¿Sabes qué passa? Que tengo la versión de 1 minuto en mi cabeza i... Ai, us estic tornant a parlar en castellà, o sigui, perdoneu-me totalment. Tinc la versió d'1 minut al cap i no me la trec. Jo vull intentar fer-ho d'una altra manera, però crec que ho hauré de fer així. Y soy super mayor, camión basura, morraro y brilloso. Es viernes, Es que, a ver, igual me interesaría repetir algún trozo. ¿por qué ser potente? Ah, podría ser el estribillo este. Claro, el problema es que no tengo estribillo porque, o sea, una altra vegada de novel·la en castellà, ostres, el problema d'això és que no tinc estribillo. Llavors, quan faig les cançons per Spotify, de vegades les canvio una mica, en plan repeteixo algun tros o tal, perquè a TikTok faig vídeos com d'1 minutet. Llavors les cançons són com d'1 minut. Y soy super mayor, camión basura, morraro y brilloso. ¿Por qué ser potente? No es cosa de niños, es cosa de animales mágicos. M'ho acabo d'inventar, però podria ser. Hice mi escenario. Podria ser. Buah, m'agrada la idea. Doncs el que vaig a fer, vaig intentar gravar-ho. Jo gravo amb l'Audacity, jo sé que això no és molt professional, ja ho sé, si és que ja ho sé. Ja ho sé, m'he de mirar programes al Cubase i tots aquests bons, però és que tampoc els dominaria, perquè a mi se'm dona una mica fatal. A mi se'm dona fatal en general, l'edició i això, així que no sé si m'aclararia. Aquest està sent el meu diumenge, és així. Suposo que tots els creadors de contingut és més o menys el mateix, no descansem. No, però sí que és veritat que aprofitem tots els moments, no? Si no és una cosa, és una altra. Si no estem gravant, estem editant, estem contestant missatges, o si no és una cosa, és una altra, en veritat. Aquest és el meu diumenge. És el que faig. Algo que me haga reír, llorar, gritar, y empezar de cero. Vale, sí. Vale, a 90. Posaré el tempo a 90. Bueno, ara ja, quan acabi això, doncs no faré molt més, la veritat. I res, no sé, això és un diumenge amb mi, un tros de diumenge, perquè clar, no us he agafat des del dematí i, bueno, no ha estat tot un dia. Però bueno, és com un tros de diumenge amb mi, que és el que faig jo, creando contenido i eso, que és el que faig, no? Més o menys, a veure, no és cada diumenge així, depèn, vaig una mica sobre la marxa. Us he posat aquí el trípode perquè me estava ja cansando el brazo, és que pesa mucho, és que aquest mòbil pesa molt, és que pesa molt. Que moltíssimes gràcies per estar aquí, se'm fa com raro encara en català, o sigui, no sé despedir-me en català. Moltes gràcies per estar aquí, per veure el vídeo, podeu subscriure-us al canal, que es venen moltes cosetes noves. Si teniu qualsevol proposta que us agradaria veure aquí, que us agradaria que us expliqués, que fes, el que sigui, me la podeu deixar comentaris, clar que sí, us llegeixo a tots. I gràcies per tot l'apoyo, el recolzament, gràcies per tot el recolzament a les xarxes socials, mare meva, és que sou lo más de lo más, que us estimo moltíssim i que ens veiem en el pròxim vídeo. Mua!